Maribel. Inés. Venceslao. Don Juan. Mina. Emilio Maceda. Rafa Tomás. María Ángeles. Y el atre, Andrés Castillo. A Valentín, que era el profesor de historia, y a Begoña, que era la profesora de literatura. Creo que me marcó bastante a la hora de poder iniciarme en esa etapa. El feia com tot molt... com si estigués en un pati, o com estigués en la chimenea contant un cuento i tots al voltant i captant... No sé, feia un ambient molt bo. Porque explicaba todo con mucha pasión y me recordaba todo lo que decía. O sea, todo lo que decía se me quedaba grabado en la cabeza porque lo decía con muchas ganas. Jo recorde molt de carinyo les classes de matemàtiques, però no sé si era segon de batxiller elemental, que es deien tots. Ho feia tot molt fàcil i la veritat és que pues no és tan difícil això com pareixia. Me marcó, o este señor fue, digamos, un referente para mí en ese sentido, ¿no? Don Francisco, que anaven tots els xiquets a esperar a la carretera com aplegava a l'escola unitària on estaven, en moto, i tots els matins acudíem allí a rebre-lo, perquè li tenien molt d'afecte també. Era una persona com si fos un pare per a tots. Y ella va a despertar en mí ese interés. Ese interés y sobretot també un poc la forma d'interpretar que jo tinc en este moment la vida, els valors. N'hi ha part de mi que és de María Ángeles, que és d'Andrés, que és de molta gent. Jo soc perquè n'hi ha molta gent que d'alguna manera ha influenciat en mi. Tots tenim algun professor que va influir en la nostra vida. Des de Caixa Popular volem recolzar la labor de tots els docents i donar-los les gràcies. Caixa Popular. Cooperem amb les persones.